Hola, bones, soc el Lluís i avui us parlaré de la trilogia de Memòries d'Idun i la saga de llibres de Harry Potter. Les dues sagues són ambientades en mons de fantasia, però són mons molt diferents entre si mateixos. Els llibres de Harry Potter, com ja tots sabem, conta la història d'un nen orfe que descobreix un món màgic ple d'aventures i es dirigeix a un col·legi de mags on exprimir bé tot el seu potencial. És una novel·la juvenil que em vaig llegir sent adolescent i que us recomano molt. Em va entusiasmar tant perquè em sentia reflexat quan era petit amb el protagonista i vaig anar creixent paral·lelament amb ell. També hi ha una saga de pel·lícules basada en els llibres. I ara us parlaré de Memòries d'Idun, que és la meva trilogia de fantasia preferida. També hi ha una sèrie de Netflix que va estrenar fa poc basada en els llibres. Jack és el protagonista de la trilogia i és un nen aparentment normal que viu en un món aparentment com el nostre. Però un dia com qualsevol, al tornar al col·legi amb la bicicleta, presencia l'assassinat dels seus dos pares, a mans d'uns éssers que ell assegura que no són humans. En aquest moment, Jack desperta un poder que guardava dins seu des de que era nadó. Quins són els éssers que realment assassinen els pares d'en Jack? I per què ho fan? D'on venen? Què és i d'on prové el poder del Jack? Els rumors de que abans existien dracs i unicorns són certs? Et recomano adentrar-te en el món d'Idun per descobrir-ho.